Life4Kids és un club de persones que venen del món hospitalari clínic, del món de la recerca, del món de la indústria i de la inversió privada, que s'aixopluguen sota una mateixa xarxa, la xarxa d'innovació pediàtrica, per tal de poder fer madurar els projectes que tenim al nostre ecosistema i així fer-los atractius per la indústria i l'ecosistema i, per tant, puguin arribar a tenir un impacte real amb els pacients. Life4Kids és únic perquè conglomera una sèrie d'agents de l'ecosistema que tenen un expertís únic en pediatria i que, a més, disposem d'eines que poden ajudar a aquests projectes pediàtrics en concret per superar les barreres específiques que es troben aquests projectes de cara al mercat. Si esteu interessats en conèixer més sobre qui som, què fem i quines eines podem disposar per vosaltres, us recomanem que vingueu i us registreu a les jornades d'innovació pediàtrica que fem el 21 d'octubre.